A l'entrevista de l'informatiu d'avui tenim amb nosaltres en Pol Álvarez, alumne de tercer d'ESO de l'Institut Pere Alsius de Banyoles, un dels membres de l'equip guanyador dins el projecte Llegeix, Càmera i Acció que el Museu del Cinema de Girona ha dut a terme aquest curs. Parlarem, doncs, d'aquest premi obtingut per a aquest grup d'alumnes banyolins i del book trailer que han elaborat i que ha resultat, doncs, el guanyador. Pol, gràcies, benvingut. Bon dia. Agrair-te primer de tot que siguis a l'entrevista. Sé que això a vegades doncs, no és fàcil posar-se davant de la càmera i per tant doncs, agrair-te. Intentarem fer-ho al màxim de fàcil possible. Aquest, dèiem, és un projecte del Museu del Cinema de Girona. Vosaltres doncs, vau ser un dels grups que us hi vau presentar. I només de començar, doncs, el que vau haver de fer va ser doncs, escollir un llibre per tal llavors de fer-ne el book trailer. Explica'ns una mica doncs, com ho vau fer per escollir aquest llibre i quin va ser el llibre que vau escollir. Bé, doncs, la professora de castellà ens va presentar, bé, ens va dir que ens va fer llegir un llibre, bé, que es diu El gato negro y otros cuentos de horror, dedicat a Alan Poe, i bé, és un llibre que hi ha diferents contes a dintre, i dintre d'aquests contes ens va fer triar un d'aquests per fer el book trailer. Molt bé. A partir d'aquí, un cop teniu escollit doncs, el conte concret sobre el qual treballareu, quin és el procés que seguiu? Llavors heu de fer, evidentment, el book trailer i com l'heu fet? Quins passos heu seguit? Bueno, primer vam fer el guió tècnic, després el guió literari, després vam decidir els plànols i tot això, vam gravar-ho i després el vam editar. Molt bé. Tot aquest procés el vau fer aquí a Banyoles, el vau fer al museu, una mica doncs, com ha anat? Bueno, va venir una representant del Museu del Cinema i ens va explicar com fer-ho, quins plànols hi havia i tot això. I després ens vam llegir amb la professora de castellà i després el vam editar, el vam gravar espunellà i després el vam editar aquí a Banyoles. Sí, sí. Molt bé, sou un grup, per tant m'imagino doncs, que també el que vau fer va ser repartir-vos les feines. Sí, sí, sí. Molt bé. Abans de participar en aquest projecte del Museu del Cinema, vosaltres coneixíeu el que era un book trailer? Sí, perquè al segon d'ESO van fer book trailers també amb una altra professora, sí. Molt bé. I què tal, què us ha semblat tota aquesta experiència des de que vau començar a escollir el llibre fins que heu doncs, fet aquest guió, tot el procés de gravació, què tal tot plegat? Bé, ens va sorprendre bastant que hi hagués tants passos perquè ja que el segon no vam fer, no, si no hi havia tants de passos a seguir, vam gravar-ho directament i en canvi aquest tercer no hem hagut de fer molts de passos i pensàvem que era molt més difícil del que és en realitat. Molt bé. Contents del resultat final, perquè a vegades doncs, quan comences un projecte d'aquestes característiques tens una idea al cap i a vegades doncs, el resultat no és ben bé el mateix, en tot cas, doncs, contents? Sí, doncs, l'imaginàvem diferent, però sí, contents. Molt bé. Alguna cosa que us hagi, a banda del que deies de que hi hagin doncs, molts més passos del que us esperàveu, alguna cosa més que us hagi sorprès de tot aquest procés d'elaboració del book trailer? Bé, això també que era molt difícil, que havies... Bé, depèn de quin arxiu posaves podia veure bé, depèn de qui, quan, o sigui, quan pesava l'ordinador es podia veure bé i depèn de com no, i tot això. Sí, val, per tant, que has de tenir en compte moltes qüestions tècniques perquè doncs, tot surti bé. Al final doncs, heu estat els guanyadors de l'edició d'aquest any. Bueno, una mica de valoració, suposo que esteu contents i no sé fins a cert punt, potser també sorpresos d'haver guanyat. Bé, sí, només havíem vist els de la nostra classe, però després un cop vam anar al museu ens els van ensenyar tots i van quedar sorpresos perquè n'hi havia molts de molt bons i van quedar sorpresos que nosaltres guanyéssim davant de tots els altres. Molt bé. No sé si això, doncs, quan heu fet tot aquest procés, ho heu comentat, en tot cas, hi ha algú que després d'haver participat en aquest projecte tingui ganes d'un cop acabeu els estudis, anar-se orientant cap aquí, cap al món del cinema, dels audiovisuals, del tràiler, o no ho heu comentat, això, durant el...
Bé, no ho hem comentat, però hi ha bastanta gent que es dedica al món de la música i tot això. Molt bé, doncs, Pol, moltíssimes gràcies per venir. Enhorabona, doncs, per aquest premi, perquè doncs, éreu, segons la informació que ens han enviat, doncs, més de 400 alumnes de Banyoles i de Girona. Per tant, doncs, suposo que no ha estat gens fàcil, però bé, ho heu aconseguit. I doncs, enhorabona per aquest premi dins el projecte Llegeix, Càmera i Acció. Merci. Molt bé, doncs avui a l'informatiu de Banyoles Televisió hem parlat una estoneta amb en Pol Álvarez, que és membre de l'equip d'alumnes banyolins, guanyadors de l'edició d'enguany del projecte Llegeix, Càmera i Acció del Museu del Cinema de Girona. Nosaltres ara el que fem és seguir amb el repàs diari a l'actualitat aquí a Banyoles Televisió.